Vols alliberar espai del teu Google Drive? Avui t'ensenyarem com fer-ho. Primer de tot, entrarem al Google, iniciarem la sessió al vostre Gmail i un cop estem allà apretarem els 9 puntets per poder entrar al servei de Google que és el Drive. Un cop estiguem dins del Drive, a mà esquerra tenim unes opcions que ens donen accés a l'emmagatzematge. Apretarem allà i aquí, com podeu veure, aquesta barra la tenim gairebé plena. Google Drive ens està ocupant aquesta part de color blau. I aquí baix tenim un recull d'arxius que són els que més pesen. Per tant, són els que hem d'eliminar. Primer, mireu que si són importants o no i després podeu eliminar-los. Amb el botó dret, mover a la papelera. Per poder seleccionar diferents arxius a la vegada, simplement fem clic al primer, després apretem la tecla Control i, sense deixar-la anar, anem apretant els demés arxius. I per esborrar-ho, anem al botó dret i ens n'anem a moure a la paperera.